Avui estem molt contents. Des d'Esquerra Republicana realment estem molt contents del punt al que arribem avui. Diria que és la culminació de tot un procés llarg i feixuc. El resultat d'avui és la feina de molts actors i vull donar les gràcies especialment a Esquerra Republicana de Mallorca i Esquerra Republicana d'Eivissa, a Gent per Formentera i sobretot a Més per Menorca, perquè tota la feina realitzada des de fa molt temps per part seva, les campanyes dutes a terme com Menorca Connectada i per tot el que han aportat per tal de tirar endavant la interpel·lació i aquesta moció són absolutament claus i importants. A tots ells, però també al teixit social, al teixit empresarial. Diria que avui és un dia històric. Avui, des d'Esquerra Republicana, posem sobre el paper la bonificació del 75% dels residents en les tarifes dels vols entre la península i les illes i instem també la modificació del règim especial de les Illes Balears per tal que això pugui ser possible. I a més, acordem posar-nos a estudiar, posar-nos a treballar un cop més també per l'obligació de servei públic Menorca-Barcelona, entre Menorca i Barcelona. Votos emitidos 226. Sí, 226, no ninguna, abstenciones ninguno. Queda, por tanto, aprobada.